Bon dia. Bon dia a la gent que esteu a la plaça La Catedral i bon dia a la gent que està a la plaça Urquinaona. Que ho vegin, que vegin la mobilització avui important als carrers de Barcelona, però també a altres llocs de Catalunya i a la resta de l'Estat, per demostrar que les dues organitzacions sindicals, UGT i Comissions Obreres, mobilitzem, però no només mobilitzem, sinó que els darrers anys també podem dir que la mobilització i el nostre sindicalisme és útil. Si hi ha avui més gent en contracte indefinit, és per l'acord que vam fer de la reforma laboral. Si avui el salari mínim interprofessional ha superat els 1.100 euros, és per la mobilització sindical. Si avui les pensions es revaloritzen i comencem a tindre pensions dignes, és per les organitzacions sindicals. Com estaríem sense la presència dels sindicats als centres de treball? Què hagués passat al Covid? Més malalts i més destrucció d'ocupació. Com hem fet front davant de la crisi de preus, mobilitzant i aconseguint acords salarials en els convenis col·lectius per recuperar el poder adquisitiu? I això és gràcies a les més de milers de persones que formen part de les dues organitzacions sindicals i de les prop de 50.000 persones a Catalunya que sou delegats i delegades als centres de treball. És gràcies a vosaltres que comença la conquesta de la recuperació del dret del treball. I després, sector a sector, anem millorant. I després ve el diàleg social que dona resultats. El diàleg social i el diàleg polític és el camí. En un moment de confrontació, en un moment en què tot ho plantegen blanc o negre, el camí gradual cap al tot és el camí. El diàleg i la mobilització és la solució. Els problemes que tenim en el mercat de treball, però també els problemes que hi ha arreu del món. Per això avui també podíem dir que com que les dues organitzacions sindicals representatives avui estem en millors condicions que fa uns anys, tot està bé. No, queda molt per fer aquí, però altres llocs del món necessiten de la nostra solidaritat. I per tant avui un record per les treballadores i treballadors d'Ucrània que segueixen patint la guerra i l'assetjament de Rússia. I també, evidentment, el poble de Palestina i el sindicat de Palestina. Us ensenyo una bandera de la Federació d'Organitzacions Sindicals de Palestina, la qual a l'any 2019 me la van donar. I la porto, i cada cop que la veig, veig el genocidi que estan patint. Ells són com nosaltres. Nosaltres també hem patit la guerra. I per tant, no només diem un alto al foc, no, cal aturar la guerra. La guerra de Palestina, la guerra d'Ucrània i totes les guerres del món. Perquè qui les patim no són els que decideixen les guerres, sinó les patim els treballadors i treballadores d'arreu del món. I hem de treballar per la pau cada dia. Com deia el poeta obrer Martí Pol, la pau no és un cop de vent sobtat, sinó és la pedra en la qual cal esculpir l'esforç cada dia per aconseguir-la. Comencem lluitant per la pau, lluitant contra totes aquelles actituds feixistes i d'extrema dreta que vivim a la nostra societat i arreu d'Europa i del món. El feixisme és l'embrió després de moltes guerres i de l'enfrontament entre les persones. A les eleccions europees dels propers mesos, que molta gent diuen que queden lluny, jo els faria la pregunta: amb un Parlament Europeu de dreta i extrema dreta s'hagués fet la compra de vacunes per tota Europa i tothom ha tingut accés a la vacuna? Amb la dreta i l'extrema dreta, els ajuts del Next Generation, segurament insuficients, però ajuts a la transició justa, quan ells són els negacionistes, hi hauria d'haver aquests ajuts. I per tant,
notícies importants com les que hem tingut aquestes últimes setmanes, com és l'acord per una nova fàbrica de cotxes elèctrics en els llocs de Nissan, o la planta d'ensamblatge de bateries de Seat a Martorell, dos exemples reals que haguessin estat possible? No. La directiva del salari mínim interprofessional aprovada a tota Europa, que ja no només és una recomanació, hagués estat possible? El treball per la no discriminació entre homes i dones, igual salari, aprovat pel Parlament Europeu, hagués estat possible? L'acord sobre intel·ligència artificial, hagués estat possible? No. Per tant, a les eleccions europees ens juguem tot això. I ens juguem que si la dreta i extrema dreta guanyen el Parlament Europeu, les retallades vindran com van venir el 2008. Per tant, els que avui estem al carrer i hem omplert els carrers, omplim les urnes del Parlament Europeu. Però també el 12 de maig, el tema de l'extrema dreta no és un problema d'Europa, només. No és un problema només de les comunitats autònomes on ja governa la dreta i l'extrema dreta de Vox, altres parts de l'Estat. A Ripoll també governa l'extrema dreta. I l'extrema dreta, sigui catalana o espanyola, és extrema dreta. No us deixeu portar per afinitats a banderes o d'altres. L'extrema dreta és l'extrema dreta. I allà on governa l'extrema dreta es viu pitjor de com es vivia abans. Si no, pregunteu als nostres companys i companyes de Ripoll o a tota aquella gent que no té dret a vot, que són persones immigrants que podrien tindre el dret a vot, i les polítiques de l'Ajuntament de Ripoll van contra aquestes persones. Per tant, a les urnes del 12 de maig, voteu opcions de progrés, opcions d'esquerra, però sobretot un front comú contra l'extrema dreta, sigui catalana o espanyola. És extrema dreta. I aquest 1 de maig, com us deia, hem aconseguit i podem donar resultats positius de com estàvem, però no són suficients. Igual que vam dir en el seu moment, com vam fer l'acord de reforma laboral, que no era la fi del camí, era continuar amb el camí. Continuar amb el camí i continuarem en qüestions com l'acomiadament. Però aquest 1 de maig el centrem en dir, després del procés d'investidura, el primer gran acord era la llei d'amnistia. Un cop feta, cal entrar en l'altre gran acord, que és la reducció del temps de treball i la jornada de 37 hores i mitja. Això ja s'ha de fer, això ja toca. Però no és l'objectiu, és el camí. Les 37 i mitja és el camí cap a les 35. Però les 35 no és el final del camí. El final del camí està en les 32 hores i la jornada de 4 dies. I us diran que és impossible. Doncs no. Això ens deien quan demanàvem un salari mínim interprofessional de 1.000 euros i el salari mínim llavors estava a 600. I ara tenim un salari mínim de 1.100. Si nosaltres persistim, si nosaltres persistim com vam persistir amb la derogació de les reformes laborals, aconseguim els objectius. Per tant, cada cop que ens diguin que no és possible reduir la jornada laboral, nosaltres seguim insistint. I sabem que a la patronal no li agradarà. Bon camí, si no li agrada. I continuarem, perquè nosaltres volem una societat on es treballi millor, on hi hagi millors condicions de treball. En salut i seguretat, per exemple, hem fet un minut de silenci pels accidents en global, però especialment per les 120 persones que han perdut aquest any la vida en accidents de treball i, per tant, per les 120 famílies que han perdut algú que estimaven per anar a treballar. I jo, en nom de totes les persones mortes, crec que ens hauríem de recordar de la Núria, cuinera de la presó de Manresa, que va ser assassinada en el seu centre de treball. Perquè no hi hagin morts en els centres de treball, hi ha d'haver seguretat en els llocs de treball. I en tots. I cal evolucionar, i cal canviar la llei de prevenció de riscos laborals. I cal situar
les malalties relacionades amb la salut mental en un eix central, perquè cada cop hi ha més malalties derivades de situacions mentals i, per tant, cal fer-hi front. I així, quan diem treballar millor, també volem que no hi hagi discriminacions entre homes i dones en els centres de treball i que hi hagi igualtat salarial. Per tant, treballar millor és imprescindible. I després de treballar millor, hem de treballar menys. Cal reduir la jornada de treball. La reducció de la jornada de treball acompanyada de les noves inversions en tecnologia i intel·ligència artificial ha d'anar en favor de la qualitat del treball, no de la precarietat, la destrucció d'ocupació i, per tant, de reduir el temps de treball. Treballarem menys, podrem produir segurament igual o més i al mateix temps tindrem més temps per gaudir. Fa uns anys la gent potser preferia quan més hores extres millor. Ara la gent prefereix tenir temps per ell i pel seu entorn. I això ho hem d'introduir. I a les patronals, els diem treballar millor i es posen així. Treballar menys, la cara ja, ni us explico. Però hi ha una tercera cosa, els agradi o no els agradi. Hem de cobrar més. Volem salaris dignes. Volem un salari mínim interprofessional a Catalunya que estigui, segons com mana la Carta Social Europea, que estaria a prop de 1.400 euros. I els partits que ara es presenten a les eleccions, que prediquin en l'exemple i facin polítiques d'exemple, que apliquin el salari mínim català a tota la contractació pública, a totes les subvencions, a tots els salaris de l'administració pública. I sí, perquè cal arribar a final de mes, i ara molta gent no hi arriba, especialment gent jove. El problema de l'habitatge cada cop s'està convertint en un problema més greu, no només per les i les nostres joves, sinó pel conjunt de la societat, per tota aquella gent gran que expulsen d'aquell edifici que havia estat vivint tota la vida. I per això cal, evidentment, salaris més alts. I cal continuar cap a la plena ocupació, cap a que tothom tingui una feina i tingui una feina digna. Per tant, companyes i companys, gràcies per estar avui aquí. Omplim avui els carrers, a les eleccions, omplim les urnes i us diran que tot el que plantegem és impossible. Cada cop que us diguin que alguna cosa és impossible, nosaltres seguim persistint i seguim treballant per la pau aquí i arreu del món, per construir un món on ja càpiguen tots els mons des de la diversitat de cadascú, on les fronteres siguin un espai de trobada on tots els treballadors i treballadores del món ens puguem abraçar i donar la mà a tota aquella gent que ho necessiti. I també treballem per un planeta i cuidem el planeta. Cal, de veritat, un esforç en els temes climàtics. La crisi climàtica és una de les grans crisis que tenim. I també construïm un món d'igualtat entre els homes i les dones i erradiquem qualsevol violència de gènere. Per tant, somiem en un món millor. Si nosaltres el somiem i el reivindiquem cada dia, aquest altre món és possible. Visca el sindicalisme, visca el 1 de maig.